Institució que representa a tots, al poble valencià, institució senyera de l'orgull de ser valencians. Durant més de 600 anys, la llarga història dels valencians ha transcorregut unida al que passava entre els murs d'un edifici monumental, l'antiga casa dels Borja, el Palau de les Corts Valencianes. Avui volem fer un recorregut pels seus espais més emblemàtics de la mà del nostre estimat Carles Coscollà. Hola Carles, què tal? Bona vesprada. Ja ves que està situat, què tal? Bon dia. Com estem? Una de les façanes del Palau dels Borja. Com estàs, Carles? Molt bé, fantàstic. Així a punt de contar la història del Palau de les Corts, Palau dels Borja. Molt bé, el Palau dels Borja, clar, és allò que es diu continente i contenido. És cert que el Palau té com a edifici monumental moltes històries al seu voltant, també en descobrirem unes quantes, però alberga, ni més ni menys, que les Corts Valencianes, la representació del poble valencià, una activitat de la que tenim en el dia a dia en la gestió de la cosa pública. I que estàs molt proper d'ella també, i del treball que se fa dins, no? Correcte, sí. Bueno, per a qui no conega, estem així darrere, així, evidentment, carrer Navellos, el Micalet de la Seu, i, per tant, així al costat tenim en el carrer Navellos este palau immens dels Borja. Per cert, un exemple de com la gent de Gandia vau vindre a conquerir la ciutat. I era tant la pretensió de la família dels Borja d'estar en un lloc imponent que no tenien prou espai en el carrer Gran dels Cavallers per a posar el seu palau i van tindre que vindre a aquestes cases més antigues, més de la zona antiga de València, per a trobar aquesta gran façana, aquesta gran espectacularitat del palau i posar aquesta gran espai. Però si venim així, se donen compte com era sols ganes de presumir, perquè realment el Palau dels Borja només és aixina de gros. Vull dir, fins a on arriba, ahir, no sé, uns pocs metres, uns 6 o 6 metres, de gros és el que té el palau. Però fixeu-se la façana immensa que alberga. Vull dir, les ganes de presumir eren enormes. I aleshores, què tenim així? Tenim un espai rodejat també per a presumir davant de les esglésies. Per a començar, l'església de Sant Llorenç, coneguda també perquè va tindre dones emparedades, coneguda també perquè va ser mesquita, i per cert, està, com algunes de les altres esglésies de València antigues, encarada, i la façana de l'església de Sant Llorenç està encarada a la Meca. I també tenim així, evidentment, Sant Salvador, tenim Sant Martí, tenim Sant Nicolau, tenim Sant Esteban, tenim la mateixa catedral. És a dir, estem rodejats d'un entorn eclesial, on els Borja ja sabem com va acabar la història d'aquesta família en la relació amb l'Església. És ben coneguda. Però bé, així tenim aquestes Corts Valencianes de com un exemple dels gandiencs vinguereu a la ciutat a posar així el vostre bastó i per tant, a proclamar-vos davant de la ciutat de València com una residència. Per cert, que després va estar abandonada, després va ser Palau de Benicarló, després va ser una fàbrica de seda i, bueno, la història va continuar fins a que avui, com bé has dit, tenim així el Palau de les Corts Valencianes, que no és el Palau de la Generalitat com molta gent pensa. Les Corts Valencianes està així, carrer Navellos, al costat del riu, entre el riu i el Micalet. Perfecte, són dos edificis ben diferents i vaja, ben senyers i ben significatius, tots dos, no?, de la història dels valencians. En efecte, m'agrada perquè ja saps que soc molt pisaví, molt gandià, molt saforenc, i fer-nos també orgull, no?, de la història dels saforencs, dels gandians, vinculada a la història dels Borja, i en efecte este palau té molt també a veure amb el Palau dels Borja de Gandia, també que és orgull de Gandia de la Safor i de tot el territori, no? La porta és molt pareguda, està allà a un cantó, no és una porta monumental central, és aquella porta d'allà, per la qual Ixa és la porta principal, recorda un estil antic ja dins del neogòtic valencià, i ara avui tenim així les Corts Valencianes. Per cert, he de dir que normalment les entrades pedagògiques que se fan al Palau de les Corts les fa Concha Martínez, una magnífica historiadora i pedagoga que conta molt bé la història del Palau. Quan vingueu ja, quan se llevem la mascareta, podeu vindre a visitar les Corts Valencianes, que vos convido a tots que ho feu. I les fotografies que estem veient són d'Immaculada, la fotògrafa de les Corts, que entreu en el Flickr de les Corts Valencianes, que tenen unes fotografies magnífiques de tots els dies de sessions de ple. Evidentment, el ple de les Corts Valencianes no vaig a descobrir el que és, tot el món ho sap. És un hemicicle, el que n'hi ha dins, és un hemicicle molt clàssic.
perquè és paregut al del Congrés dels Diputats, que no és paregut als d'altres parlaments autonòmics. El Parlament andalús o el Parlament Madrid, l'Assemblea de Madrid o el Parlament català són molt diferents en la seva forma. Però este conserva aquesta forma clàssica de semicercle quasi perfecte, molt alt, en una distància cap amunt molt alta, que permet tindre la premsa, els convidats, tindre també els assessors, etc. Estan tots encabits en aquest mega semicercle tan gran, no? I s'han donat moltes històries molt curioses en la història de l'hemicicle. Podem recordar, per exemple, Ángel Luna, quan a Francisco Camps li va tirar la pedra en meitat de l'hemicicle, dient-li que quien esté libre de pecado que tire la primera piedra i li va llançar una pedra dins de l'hemicicle. Les samarretes de Mónica Oltra, conegudíssimes també. El desmayo de Gloria Marcos, quan Gloria Marcos se va desmayar en les Corts Valencianes per la tensió que s'estava vivint políticament en aquest moment. Recordem el tancament de Radio Televisió Valenciana, quan es va començar a cridar els treballadors des de dalt de la tribuna i quan tot l'hemicicle se va emocionar, no? S'han viscut moltíssimes històries, històries també de corrupció, històries èpiques, no? De recuperació d'espais de dignitat. S'han viscut tot tipus d'històries així en esta breu història des de la recuperació de la democràcia, quan el Parlament Valencià, que primer va estar a l'entrada, després va estar a la sala de premsa, i ja el tenim, bueno, primer evidentment va començar al Palau de la Generalitat, i ja el tenim així dins en aquest hemicicle recentment remodelat, en nous caires, en noves formes de votació, etc. Apareixen tantes imatges, en efecte, especialment quan hi ha el ple, la roda de premsa posterior al ple, que avui mateix ara fa un rato protagonitzat, com és habitual, la portaveu, la síndica i a més vicepresidenta Mònica Oltra, i tots reconeguem aquesta imatge de l'hemicicle, però és de veres que aquesta fotografia... Mònica Oltra està així, al Palau de Valeriola, que està just enfront de les Corts. Tots els palaus queden així al costat. El Palau de Valeriola, el Palau de les Miralles, tots els palaus són les conselleries. I per descomptat també epicentre de l'activitat pública valenciana. Endinsa'ns una miqueta més per dins i anem a visitar, per exemple, la zona noble. Què te sembla? Sí, doncs vaig explicar la zona noble i després contaré també l'edifici de grups parlamentaris, que és el gran desconegut de les Corts Valencianes. La zona noble és on estava també el govern de la República, que no sé si sabeu, però així dins, on estan els espais on s'ajunta la Junta de Síndics, on està la mesa de les Corts, estava el despatx de Largo Caballero, estava el govern de la Segona República. Així mateix s'ha rebut a tots els ambaixadors. Evidentment, Franco, quan venia a València, se quedava també en aquest edifici a pernoctar. I era un edifici que s'ha mantingut tal qual, i aquesta zona noble s'ha mantingut pràcticament igual i es pot visitar. De fet, la sala dels espills és quan se rep algun ambaixador, va a aquesta sala dels espills a rebre, i té espais secrets. Quan entreu per dins, pregunteu per els banys secrets que n'hi ha per dins com laberíntics, no? I que estan ocults, no? I això és molt, molt curiós. Teniu que visitar-ho. I per una altra banda, tenim un edifici just al costat que fou la presó de Sant Narcís i que avui en dia és l'edifici dels grups parlamentaris, que és on se fa el gruix de la política valenciana, que està en este carrer de la Unió. Si anem cap allà al final, tindrem a l'esquerra aquest edifici de grups parlamentaris, on se treballa, on estan cada dia està el treball intens de les comissions, on està el treball dels parlamentaris i on es negocia realment tota la política, després es veurà plasmada en l'hemicicle. I aquest edifici de grups parlamentaris, quan el van construir, que li van comprar unes vivendes antigues, i després van trobar que ahí estava el primer carrer de València, ahí el tenim. I aquesta forma, quan anem baix de totes les escales, trobem el Cardus i el Decumanus de València, és a dir, els primers carrers de la València romana estan dins de l'edifici de grups parlamentaris de les Corts Valencianes. I aleshores se respecta aquests carrers i tots els edificis de grup penja, diguem-ne, està amunt d'aquestes ruïnes romanes que estan allà baix, on se decideix bona part de la política i de les lleis dels valencians i valencianes. Vaja, és cert que vivim la política com a ciutadans de les conseqüències del que arriben a les lleis, als mandats, als ciutadans, però bons llocs on se fan i les referències històriques que tenen està sent realment molt interessant. Hi ha un altre lloc que és molt simbòlic, veritat, en aquest palau. Correcte, no seria igual. El ficus, jo crec que aquest pati i el ficus són també referència, i quantes fotografies també importants al voltant del ficus s'han fet, no?
Jo crec que sobretot el ficus és un gran desconegut per a la gent, però el gran símbol de la política valenciana. Perquè baix del ficus és on els grupets de diputats, els grupets de periodistes, els grupets d'assessors es junten allà per a preparar, conspirar, pensar, dialogar, negociar, tota aquesta política que es fa al voltant d'un arbre que té 200 anys d'història, a l'ombra d'aquest arbre que té 200 anys d'història, i que, com deia una amiga, deia, si el ficus parlara, tot el que ens podria arribar a contar del que ha escoltat, no? De les converses que s'han fet al voltant d'aquest ficus. Lleis importantíssimes s'han acabat negociant a l'ombra d'este ficus. I si es fixeu, al costat del ficus estan aquestes finestres, aquest edifici, on estan tots els serveis de les Corts, que estan la gent de registre, de documentació, la gent d'arxiu, està la gent que està en documentació, la gent que està en la biblioteca, la metge... Tot això són serveis que té les Corts Valencianes. I, per tant, què podem dir? Que tot allò que es pensa en el ficus, que pensen els polítics i les polítiques valencianes, acaba reflexat en el diari oficial, que és el que es redacta, diguem-ne, en l'edifici del costat, no? I, per tant, des de les finestres es veuen com estan pensant el que després acabarà reflectit en les lleis i en la vida diària de 5 milions de valencians, 542 pobles i de tot un territori que tenim des de Vinaròs a Guardamar. Quantes imatges dels companys, reporters gràfics, que amb una imatge, amb una fotografia, també ens informen, no? del que passa, o tal volta ens donen la possibilitat de suposar què és el que està passant, per exemple, en aquells passejos solitaris, veritat, dels polítics al voltant del ficus, o com tu dius molt bé, aquestes reunions a última hora de la vesprada, baix d'aquest ficus on realment s'està quallant. Moltes vegades en aquestes imatges sempre me queda la pregunta de realment què estaríem parlant, en quin to. I d'això esdevé en efecte una iniciativa legislativa, no? Un acord. Han parlat del següent. Avui tenim, a dia d'avui, aprovades en les Corts Valencianes més de 450 lleis que ordenen la vida dels valencians, que van des de la llei del taxi a la llei de la mort digna, passant per la llei del xoc, passant per la llei del síndic de greuges, parlant tots els àmbits de la vida dels valencians. Nosaltres, com a valencians i valencians, hem de fixar quan en un moment de la nostra vida diària, en qualsevol carrer, vegem un símbol de la Generalitat. Quan entrem a un taxi, quan anem a un ambulatori, quan anem a una escola, vegem aquest símbol de la Generalitat, vol dir que això ha estat, almenys això ha passat per ací, això ha sigut votat ací, ja sigui en forma de pressupost o sigui en forma de llei. O sigui, que ens impregna el dia a dia la vida de tots i totes, des d'una ambulància fins a un centre social, etc. En efecte, no? Totes les normes que regulen la convivència de valencians i valencianes, un edifici que, com diguem, té més de 600 anys, que a més, com a detall històric, que a més, en fi, a l'AVE, que Carles ha destacat, vincula a Gandia i el Palau d'Esborja, a més té altre Palau d'Esborja, perquè per a la gent de Gandia el Palau d'Esborja és el Palau Ducal. El Palau Ducal, en efecte. Així que, bueno, ha sigut un recorregut realment molt interessant per dins d'un edifici, per els seus secrets, de la mà de Carles Hernández Coscolla, @Traca de Barris. Escolta'm, s'ha fet molt popular també a les xarxes el teu Palo Selfie, diguem, esta nova afició de visitar els llocs i de fer-los visitar també a través de les connexions, així que fins la propera, perquè disparar la Traca de Barris així al plató el tens obert el dia que vulguis, però sincerament que ens obrigues la finestra en viu i en directe dels llocs, dels barris, dels monuments, no? O en aquest cas, no? De les Corts Valencianes, és un autèntic plaer. Gràcies per acompanyar-nos, Carles, una setmana més, que tingues bon cap de setmana i no sé si encara te queda algo de faena que fer, però bueno, si és així, que vagi bé. Tornem per dins. Una abraçada molt forta. Gràcies, una abraçada molt forta. En Carles Coscollà, avui hem conegut l'edifici de les Corts Valencianes, ni més ni menys, el Palau d'Esborja.